Aquest Nadal, els pneumàtics Michelin seran el teu millor aliat. I venen amb regal. Del 2 al 31 de desembre, als tallers Via Líder, et regalem una cistella de productes gourmet o un lot d'ibèrics per la compra i el muntatge de pneumàtics Michelin. Equipa't per les festes. Més informació a vialider.es. Sant Andreu de la Barca ha acollit la segona de les juntes de seguretat que celebren a la ciutat. La primera es va dur a terme el passat 25 d'abril. La Junta de Seguretat reuneix en una mateixa sala a tots els cossos i forces de seguretat implicats en les diferents àrees de seguretat de la ciutat. Policia local, Policia Nacional, Guàrdia Civil i Mossos d'Esquadra. Una Junta de Seguretat presidida per l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca. Els diferents cossos de seguretat s'exposen per la resta, les dades en les que tenen competències. Depenent per les, les competències de cadascú, eh, doncs, eh, nosaltres seria, bueno, Mossos d'Esquadra, en aquest cas seria Seguretat Ciutadana, nosaltres Seguretat Ciutadana, eh, Seguretat Vial i altres actuacions administratives i enfocades més a tasques pròpies de les competències de, de l'administració local, eh, Guàrdia Civil, no, les seves competències en fiscalitat, entre altres coses, també farien complementàriament si fossin requerits pels altres cossos doncs, tasques de seguretat ciutadana i el cos nacional de policia també el que és la qüestió administrativa eh, tant d'estrangeria i tots els actes que comporten eh, la legislació d'aquest tema a Sant Andreu destaca en aquesta recta final d'any. Bé, parlant de Sant Andreu és normalitat eh, des del nostre punt de vista i estadísticament doncs, així ens ho ha corroborat doncs, tant en seguretat ciutadana com en seguretat vial. Mm, significatiu destacar amb la matèria dels accidents de trànsit doncs, hem patit una petita però molt petita reducció d'un 2% aproximadament del total dels accidents però per contrari, hem augmentat un tant per cent amb els, el resultat d'aquests accidents, no? en qüestió de la civilitat. I una estadística que es trenca després d'uns anys, la primera mort en via interurbana. Eh, malauradament, doncs, eh, hem tingut aquest any, farà poquet, doncs, una mort eh, produïda eh, per aquest tipus de, per, per els accidents de circulació. Encara que en aquesta junta s'exposen les estadístiques, les reunions i l'intercanvi d'informació i treball és diari entre cossos de seguretat.